Mínimo hay dos impactos directos, frontal y lateral derecho. Vale, cuando usted me habla de impacto directo, yo le pregunto, mire, estas lesiones o alguna de ellas, estas fracturas que nos habla todo el rato de tantos huesos, ¿son compatibles con un golpe involuntario? Con un golpe involuntario no, porque hay dos zonas de impacto. Es decir, o sea, que hay un solo golpe, un golpe no produce estas lesiones. És la declaració de la forense que va fer l'autòpsia a l'home mort a un aparcament de Cales de Mallorca l'any 2021. En la segona jornada del judici ha declarat que les lesions que presentava la víctima foren conseqüència del manco dos impactes directes, una declaració que contradiu la versió de l'acusat, que manté que li va pegar un únic cop amb el colze i que va ser en defensa pròpia. Un golpe involuntario de espaldas con un codo ¿es compatible con lo que tenía la víctima? ¿Con todas las lesiones? No. Avui també han declarat els agents de la Policia Nacional i local que varen participar en la investigació. Han destacat que l'acusat tenia més de 60 antecedents policials i que era conegut pel seu caràcter violent. Que ha tenido varias intervenciones más en la que destaca por una violencia además... desmedida. Els fets es remunten a la matinada del 21 de juliol del 2021, quan, segons alguns testimonis, l'acusat va recriminar l'exparella de la seva dona que parlàs amb ella i això va derivar en una discussió. El judici continua demà a l'Audiència de Palma. La Fiscalia demana 12 anys de presó per un delicte d'homicidi, l'acusació particular en demana 14 perquè eleva el delicte assassinat, mentre que la defensa pretén la seva absolució.